Bé, anem a iniciar aquest vídeo parlant del tema B6, del temari de Mossos, en concret dels òrgans jurisdiccionals, com serien el Poder Judicial i el Tribunal Constitucional. Començarem pel Poder Judicial i la potestat jurisdiccional. El Poder Judicial es regula a la Constitució i a la Llei Orgànica 685, que és la del Poder Judicial. És un poder de l'Estat, independent dels altres poders, que serien l'executiu i el legislatiu, i és únic en tot el territori nacional, i es compon de jutges i magistrats. El Poder Judicial té encomanada la potestat jurisdiccional, que consisteix a aplicar el dret per resoldre conflictes i a fer complir allò que s'ha decidit si no es compleix voluntàriament. Aquesta potestat jurisdiccional s'atribueix a tots i cada un dels jutges i magistrats que integren el Poder Judicial i és una funció que exerceixen de forma independent. Per poder exercir les seves funcions jurisdiccionals, el Poder Judicial té el suport de l'Administració de Justícia. Aquesta no és el Poder Judicial, sinó que comprèn el conjunt de mitjans personals i materials destinats a la organització de les activitats relacionades amb la justícia, amb la finalitat de garantir el compliment de les funcions del Poder Judicial. Quins serien els principis configuradors del Poder Judicial? Doncs serien tres: l'exclusivitat, la unitat jurisdiccional i l'Estatut dels jutges i magistrats, que aquest estatut parlaríem de la independència, inamobilitat, imparcialitat, incompatibilitat i responsabilitat, que veurem més endavant. Anem a començar amb el primer dels principis, l'exclusivitat. La potestat jurisdiccional només pot ser exercida pels òrgans que integren el Poder Judicial, com serien jutjats i tribunals. Aquests només poden exercir la potestat jurisdiccional i les altres funcions que expressament els siguin atribuïdes per llei, en garantia de qualsevol dret. S'ha de dir, no obstant això, que en determinats supòsits expressament previstos a la Constitució és possible que, en relació amb matèries concretes, altres òrgans exerceixin la potestat jurisdiccional, per exemple, el Tribunal Constitucional. Ara parlarem de la unitat jurisdiccional. El Poder Judicial és únic en tot el territori estatal i no hi ha, com succeeix amb el Poder Legislatiu i l'executiu, òrgans judicials de les comunitats autònomes i òrgans judicials de l'Estat central. No pot haver-hi jurisdiccions especials ni es poden crear tribunals que no es trobin prèviament determinats per la llei. Els òrgans que exerceixen la potestat jurisdiccional es troben integrats en una organització única i estan sotmesos a un mateix règim jurídic. I per últim, l'Estatut dels jutges i magistrats. Els jutges i magistrats formen un cos únic i el seu estatut, que es regula a la Llei Orgànica del Poder Judicial, es regeix pels principis següents: independència, inamobilitat, imparcialitat, incompatibilitat i responsabilitat. La independència s'entén en un doble sentit: independència externa i independència interna. Així, la externa significa que el Poder Judicial és un poder independent dels altres poders de l'Estat. La Constitució tracta de garantir aquesta independència especialment en relació amb el poder executiu i en aquest sentit s'ha d'entendre l'atribució al Consell General del Poder Judicial de la competència relativa a l'estatut jurídic dels jutges i magistrats, que havia estat una funció atribuïda anteriorment al poder executiu. Això significa que el poder executiu, és a dir, el govern, no pot interferir en la tasca dels jutges i dels tribunals. Pel que fa a la independència interna, els jutges i magistrats adopten les seves decisions d'acord amb el dret sense que puguin rebre cap ordre, instrucció o suggeriment relatiu als fets sotmesos al seu judici. Les seves decisions només poden ser revisades mitjançant els recursos previstos legalment. La independència no implica llibertat absoluta dels òrgans judicials per decidir els processos sotmesos al seu coneixement, sinó que, tal com disposa l'article 117.1 de la Constitució, els jutges i magistrats actuen sotmesos únicament a l'imperi de la llei. Això implica que han d'adoptar les seves decisions d'acord amb l'ordenament jurídic. La decisió judicial ha de ser la conclusió d'un raonament jurídic motivat mitjançant el qual s'apliquen les normes jurídiques al supòsit concret plantejat. Això seria la independència. Ara anem a parlar de la inamobilitat. Els jutges i magistrats només poden ser separats, suspesos, traslladats o jubilats per les causes establertes per la llei.
i parlaríem d'ascensos, faltes, incapacitat, renúncia, pèrdua de la nacionalitat, condemna penal. La inamobilitat té per finalitat evitar que els jutges i magistrats puguin ser apartats de les seves funcions per causes que no siguin estrictament professionals, la qual cosa és una garantia per a la seva independència. Això és la inamobilitat. Ara anem a parlar de la imparcialitat. Els jutges i magistrats han d'aplicar la llei de forma imparcial i s'estableixen mecanismes per garantir-ne la imparcialitat en relació amb els supòsits concrets que hagin de decidir, com són l'abstenció, és a dir, els òrgans judicials s'han d'abstenir de conèixer dels assumptes quan incorrin en una de les causes previstes a la llei que podrien posar en perill la seva imparcialitat, i la recusació. És a dir, les parts del procés poden demanar que el jutge i magistrat no conegui del cas si incorre en alguna de les causes esmentades. Això era la imparcialitat. Anem a veure ara la incompatibilitat. Els jutges i magistrats no poden exercir altres càrrecs públics ni pertànyer a partits polítics o sindicats, però poden crear associacions professionals. Les causes d'incompatibilitat tracten de garantir la independència dels òrgans judicials i evitar que facin activitats que condicionin la seva llibertat de criteri. Això és la incompatibilitat. I per últim, la responsabilitat. Els jutges i magistrats són responsables en l'exercici de la seva funció jurisdiccional. Aquesta responsabilitat pot ser penal, per exemple, delicte de prevaricació, civil, si és causa d'un dany o perjudici en l'exercici de les seves funcions sempre que la seva actuació sigui dolosa o culposa, i disciplinària, és a dir, la imposició de sancions pel Consell General del Poder Judicial. Per tant, tindríem que poden tindre responsabilitat penal, civil i disciplinària. Ara anem a parlar de l'estructura del Poder Judicial. Aquesta es determina bàsicament per dos criteris, el criteri material i el criteri territorial. El criteri material fa referència a que els òrgans judicials es divideixen per raó de l'especialització material en el civil, el penal, el contenciós administratiu i el social. Pel que fa a la jurisdicció militar, s'ha de dir que no s'integra en l'estructura del Poder Judicial, excepte pel que fa a la sala cinquena del Tribunal Suprem, que és militar. En quant al criteri territorial, direm que l'Estat es divideix a l'efecte de l'organització del Poder Judicial en municipis, partits judicials, províncies, comunitats autònomes i tot l'Estat. D'acord amb aquest criteri, es pot fer la següent divisió dels òrgans judicials. A la part més baixa hi tindríem els jutjats de pau, en els municipis en què no hi hagi jutjats de primera instància i instrucció. Seguidament, i com hem dit, els jutjats de primera instància i instrucció, que poden ser un o més a cada partit judicial. Just per sobre tindríem els jutjats penals, socials, contenciosos administratius, de vigilància penitenciària i de menors, que també poden ser un o més per cada província. A sobre ja tindríem les audiències provincials, que ja ens fa entendre que només n'hi ha un a cada província. Per sobre de les audiències provincials tindríem els tribunals superiors de justícia, que en són un per cada comunitat autònoma. Bé, per sobre ja tindríem l'Audiència Nacional, que té la seva seu a Madrid i té jurisdicció en tot l'Estat. I a la part més alta de la piràmide hi tindríem el Tribunal Suprem, que també té seu a Madrid i jurisdicció a tot l'Estat. A l'article 152 de la Constitució estableix que un Tribunal Superior de Justícia culmina l'organització judicial dins l'àmbit territorial de la comunitat autònoma i que, sense perjudici del que disposa l'article 123 en relació amb el Tribunal Suprem, les successives instàncies processals s'exhauriran davant dels òrgans jurisdiccionals radicats en el mateix territori de la comunitat autònoma. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya és, per tant, l'última instància jurisdiccional de tots els processos judicials iniciats a Catalunya, sense perjudici de la facultat reconeguda al Tribunal Suprem per unificació de doctrina. Aquesta previsió ha estat reproduïda a l'article 95 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Així, encara que els Tribunals Superiors de Justícia són òrgans integrats dins del Poder Judicial i no són òrgans de la comunitat autònoma, s'ha de reconèixer la seva incidència en l'àmbit autonòmic. Correspon en exclusiva al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya la unificació de la interpretació del dret a Catalunya. El president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya és nomenat pel rei a proposta del Consell General del Poder Judicial.
Doncs bé, ara parlarem del Consell General del Poder Judicial. Aquest és l'òrgan de govern del Poder Judicial i té atribuïdes expressament les funcions relatives a nomenaments, ascensos, inspeccions i règim disciplinari dels jutges i magistrats. La previsió del Consell General del Poder Judicial respon a la voluntat del Constituent de garantir la independència dels jutges i magistrats en l'exercici de les seves funcions jurisdiccionals. Pel que fa a la seva naturalesa jurídica, encara que hi ha posicions doctrinals contradictòries, es pot concloure que el legislador el considera un òrgan constitucional, atès que és, d'acord amb l'article 59 de la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional, un dels òrgans legitimats per plantejar conflicte d'atribucions entre òrgans constitucionals de l'Estat davant del Tribunal Constitucional. Així mateix, s'ha de dir que el Consell General del Poder Judicial no és un òrgan jurisdiccional, ni és un òrgan d'autogovern, perquè no es troba integrat dins del Poder Judicial. D'acord? El Consell General del Poder Judicial no es troba integrat dins del Poder Judicial. Aquest Consell General exerceix les seves competències a tot el territori nacional. Ara parlarem de la composició del Consell General del Poder Judicial. El Consell General es compon d'un president i 20 vocals nomenats pel rei i escollits per les Corts Generals entre 12 jutges i 8 juristes de reconeguda competència en virtut de criteris de mèrit i capacitat. Repeteixo. Es compon d'un president i 20 vocals nomenats pel rei, escollits per les Corts Generals entre 12 jutges i 8 juristes de reconeguda competència en virtut dels criteris de mèrit i capacitat. Fent referència al president, aquest membre del Consell General és elegit per majoria de 3/5 parts dels 20 vocals del Consell i és alhora el president del Tribunal Suprem. Ha de ser un membre de la carrera judicial amb categoria de magistrat del Tribunal Suprem i ha de reunir les condicions per ser president d'una sala del Tribunal Suprem. O bé, per ser un jurista de reconeguda competència amb més de 25 anys d'antiguitat en l'exercici de la seva professió. Pel que fa als 20 vocals, hem de dir que 8 d'aquests han de ser advocats i altres juristes de reconeguda competència amb més de 15 anys d'exercici de la seva professió. 4 d'aquests 8 són elegits a proposta de 3/5 parts del Congrés i els altres 4 a partir de 3/5 parts del Senat. Això hem vist els 8 juristes. Ara anem a parlar dels 12 vocals. Aquests 12 han de ser jutges i magistrats de qualsevol de les categories judicials. D'entre aquests, 6 vocals són elegits a proposta de 3/5 parts del Congrés i els altres 6 a proposta de 3/5 parts del Senat. Els jutges o magistrats que vulguin ser vocals hauran de comptar amb l'aval de 25 membres de la carrera judicial en servei actiu o bé amb el d'una associació judicial legalment constituïda. Pel que fa a les funcions, aquestes serien proposar el nomenament del president del Tribunal Suprem, que ho és alhora del Consell General del Poder Judicial i dels jutges i magistrats del Tribunal Suprem i del Tribunal Constitucional, ser escoltat pel govern pel que fa al nomenament del fiscal general de l'Estat, atribucions en matèria de selecció, nomenament, formació, perfeccionament, provisió de destinacions, ascensos, situacions administratives i règim disciplinari dels jutges i magistrats, exercir la alta inspecció de jutjats i tribunals, una funció consultiva, és a dir, emetre informes dels avantprojectes de llei i les disposicions generals de l'Estat i les comunitats autònomes que afectin, total o parcialment, matèries relacionades amb el poder judicial o l'exercici de la funció jurisdiccional, potestat reglamentària, és a dir, pot dictar reglaments sobre el seu propi personal, organització i funcionament i els que siguin necessaris per l'execució o aplicació de la llei orgànica del Poder Judicial, presentar anualment a les Corts Generals una memòria sobre l'estat, el funcionament i l'activitat del Consell General i dels jutges i tribunals de justícia, i per últim, emetre informes sobre expedients de responsabilitat patrimonial de l'Administració de Justícia. Ara anem a parlar del Tribunal Constitucional.
Aquest es crea amb l'objectiu principal d'establir un òrgan que vigili el respecte a la Constitució i depuri l'ordenament de les lleis i normes amb rang de llei que vulnerin la norma constitucional. El Tribunal Constitucional actua com a garant de la supremacia de la Constitució espanyola i és l'intèrpret suprem, encara que no l'únic, de la Constitució. Aquest òrgan és un òrgan constitucional, de caràcter jurisdiccional, però no es troba integrat en el poder judicial. És independent, per tant, dels altres òrgans constitucionals i només està sotmès a la Constitució i a la seva pròpia llei orgànica. En quant a la composició, hem de dir que, d'acord amb el que disposa l'article 159 de la Constitució, es compon de 12 magistrats nomenats pel rei per a un període de 9 anys. Repetim, 12 magistrats nomenats pel rei per a un període de 9 anys. Els seus membres són nomenats entre magistrats, fiscals, professors d'universitat, funcionaris públics i advocats, tots ells de reconeguda competència i amb més de 15 anys d'exercici professional. El criteri a seguir pel nomenament és que 4 d'aquests magistrats són nomenats a proposta del Congrés dels Diputats per majoria de 3/5 parts, 4 a proposta del Senat per majoria de 3/5 parts i dels altres 4, 2 els nomena el govern i 2 el Consell General del Poder Judicial per majoria de 3/5 parts. El president del Tribunal Constitucional és nomenat entre i pels seus membres cada 3 anys. Es requereix majoria absoluta a la primera votació i simple a la segona. També hem de dir que els magistrats del Tribunal Constitucional són independents i inamovibles. El seu càrrec és incompatible amb qualsevol mandat representatiu, càrrec polític o administratiu, l'exercici de funcions directives d'un partit polític o sindicat o d'un càrrec al seu servei, l'exercici de les carreres judicial i fiscal i amb qualsevol activitat professional o mercantil. En quant a competències, aquestes serien el control de constitucionalitat de les lleis i normes amb força de llei, el control previ de tractats internacionals, el recurs d'empara, els conflictes de competència entre l'Estat i les comunitats autònomes o d'aquestes entre si, els conflictes d'atribucions entre òrgans constitucionals i, per últim, els conflictes de defensa de l'autonomia local. Aquest últim fa referència a permetre que els ens locals puguin defensar l'autonomia local garantida a la Constitució quan considerin que aquesta ha estat vulnerada per una llei o norma amb rang de llei de l'Estat o d'una comunitat autònoma.